Què tal? Bona tarda. Ja sabeu que la Fira de la Coca de Llavaneres ha estat una de les convidades del monogràfic d'aquest any i aprofitant això, el que ens preguntem és què fa d'especial i també tan bona aquesta coca feta aquí a pocs quilòmetres de Calella. Aprofitem que n'acaba de fer una demostració de com s'elabora l'Oriol Escrivà per traslladar-li aquesta pregunta. Oriol, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Doncs això, què té d'especial? Tu has dit, és un dels postres més bons, no del Maresme, sinó de tot Catalunya. Per mi, sobretot, el més important, el tema d'artesania, no? Que és artesanal i això és molt important dir-ho. I després els ingredients, no? La suma d'ingredients, una bona crema que quedi cremosa, amb aquest punt d'infusionat de canyella, de cítrics, després el punt del massapà de sobre, que no és ou pintat, sinó que és un massapà que fa que quedi aquest punt tan cruixent, tan espectacular, i sobretot molt de carinyo. Una coca amb certificat de qualitat, has dit, eh? Exacte. Li vam donar aquest, bueno, el Llavanera se li va donar aquest segell per diferenciar-la una miqueta doncs de la resta, no? I la que la fan més especial encara. Doncs aquests dies que Llavaneres ha fet promoció de la seva Fira de la Coca aquí, a la nostra fira, la de Calella i l'Alt Maresme, com dèiem, una coca especial, de les millors postres de Catalunya. L'Oriol ens deia, sobretot, la importància dels productes, ho has assenyalat, eh? Des dels pinyons fins i tot els ous que es fan servir per la crema aquesta amb què es farceix aquesta pasta de full. Tot, al final, com qualsevol postre o qualsevol plat de la cuina nostra, no? Al final, uns bons ingredients i un equilibri entre els ingredients i ben distribuïts, no? Molt bé, doncs us convidem des d'aquí a anar a la Fira de la Coca de Llavaneres. Nosaltres ens quedem apurant les últimes hores de la nostra.